Ens trobem en el Budongo Forest. Venim a veure micos. Parlo baix perquè si parlem molt alt serà difícil que els trobem. Estem dins d'una selva equatorial. La humitat és bastant alta. No fa res de vent. Hem de vigilar que les formigues no se'ns fiquin pel cos. I aquí anem, fent el recorregut, buscant ximpancers. Bé, tallarem i d'aquí un moment tornarem a fer una altra gravació. Bé, aquí podem veure un arbre geganter que intenta trobar el sol. D'acord? Ara continuarem seguint camí fins a aquesta clariana. Aquí podem veure un altre gran baobab. Fixeu-vos fins a on pot arribar l'alçada. Bé, i ja veiem com està el terra de sotabosc. I ara haurien de seguir els nostres companys que ja s'allunyen. Tallem és bona. Podem parlar, però això ho farem amb música. No, they eat both adult and small ones, but chimpanzees fight the colobus, then end up killing them for food. So they share among themselves according to how they have participated in hunting. So if you do not hunt, then you're given a small portion, but if you participate in hunting, then you're given good share. But where females are considered first, then young ones, then the males can share among themselves later when... Males. Females. Sí. Que mengen colocos els ximpancers. Sí, altres molt més petits. Sí. I que després es comparteixen i en funció de la jerarquia i de lo més que segur que siguin, aleshores mengen més. Si han participat en la cama, si han participat, segon que volen participar, doncs mengen més per si lo repartim. Això és un dels arbres més alts que hi ha. Fixeu-vos, pot arribar a tenir 40 metres d'alçada. I ara vamos a seguir el grup. Aquí podem veure una part de l'equip i un altre gran baobab seguint en aquestes situacions. Nosaltres anem seguint a poc el rastre dels ximpancers. Portem més d'una hora caminant i encara no hem vist cap. Però la fauna, fixeu-vos, la flora, perdó, impressionant. Portem una hora caminant. No. I la...
en aquesta selva impenetrable, pràcticament no entra el sol, ja podeu veure, està tot les fosques. Per això semblaria una figuera, però no ho és. Bé, estem esperant els micos. Slowly, yeah. Aquí el tenim, menjant, veient les seves mans. S'està menjant una fruita. Aquí ja podem veure com va a la seva davant, encara que tingui la presència dels humans. Està amagat aquí darrere. Tres peces, nos podía enfocar.
tenim un ximpanzé. Això deu ser la llamp de la seva. Is going to move. So only you have to keep here. When you take this side, you take. But more are coming. Don't worry, we shall see. Many are coming. Okay. Yeah. Sure, it's better to stay here? Yeah. Yeah. When he sees this side, you take photo. Go. Yeah. Begin.
Încurajare, bravo. Tenim una aquí dalt, eh? S'acaba de mover. Sí, sí. Yeah, so the one who was making a lot of noise, big beat. So he's not happy. So he's very hungry. Not happy because they were like beating him up, so that's why he was not happy. Yeah, but like those ones, because chimpanzees leave a leader, then a leader, that's the alpha male or the president of the group, of the community. Then there are other high-ranking males, middle-ranking males, and low-ranking males. So the big ones that you saw, like more huge and louder, those are the high-ranking males. Mm. Then those who are being beaten up, those are the middle-ranking males and the low-ranking males, and then with juveniles and young ones. Yeah. So those with the brown... Aquí podem veure'ls menjant davant de la seva branca.
Pues sí, tenemos un cuerpo de leche. Ara he vist el tubet aquell que deu sortir el bitxo, que és un altre té. Está muy lejos, ¿eh? Bueno, a los tiempos todavía pilla. Ay, qué asco.